Abans de començar, vull donar les gràcies, moltes gràcies a la seu de la universitat per deixar-nos aquest espai per a poder contar i per a poder arribar a les vostres classes, que avui m'han dit que aquesta sessió es pot veure en tot el País Valencià. Estarà en totes les escoles de Castelló, d'Alacant, de València, així que moltes gràcies per haver-vos. Bon dia. Sí? Sí. No s'escolta bé? Pense que sí. Perdó, coses de directe. Bueno, en tot cas, li volia donar les gràcies a la Fundació Sant Bori per convidar-nos, li volia donar les gràcies a l'Escola Valenciana, a la Plaça del Llibre, a la Cívica, perquè avui és un dia especial i és un dia per a celebrar. No ho farem com tots els anys, que normalment ens podem veure i podem acostar-nos. Bueno, pense que l'any passat encara menys, així que espero que l'any següent, el que ve, pues ja sí que puguem anar a les escoles o trobar-nos en la Fira del Llibre o trobar-nos d'una forma presencial. Però de moment avui el que anem a fer és una sessió de contes així, des d'ací cap allà. ¿Vale? Este matí, només que t'has despertat, què és el que has fet? Desdejunar abans d'eixir de casa, supose. I segur que acabes d'esmorzar, perquè ja són hores d'haver esmorzat. I d'ací no res vas a dinar. Però la història que vaig a contar-te avui és la història d'un home que es va alçar de bon matí i no va desdejunar, ni va esmorzar a mig matí, que va arribar al migdia i tampoc va desdejunar, ni ell ni la seva dona. Eren una família que vivia al costat de la mar, a la voreta del mar, en una barraca xicoteta. Va arribar la vesprada i tampoc no tenien res per a berenar. I la dona a poqueta nit li diu a l'home: escolta'm una cosa, o agarres la barca i te'n vas a la mar i pesques alguna cosa, o aquesta nit soparem el teu peu torrat a la planxa. I l'home diu: però què dius? El peu és meu. Sí, el peu és teu, però la fam és meua, saps? Així que et menjaré el peu, ja t'ho dic, agarra la barca i vés-te'n. Però a l'home és que no li agradava anar a la mar per la nit, perquè a la nit tot era molt fosc i ell no podia veure què hi havia baix, li feia por. No, ja aniré demà, o te'n vas ara o te fregiré el peu. Ui, vale, d'acord. I l'home va agarrar la barca i se'n va anar a lo més profund que va poder de la mar. I allà va llançar la seva canya i va esperar i esperar i esperar. Va esperar i sabeu què va pescar? Res. Torna a casa i la dona li diu: què soparem? Res, carinyo, és que estava molt fosc i els peixos ni veien on tenien que picar. Tu estàs fava, vés-te'n ara mateix a la mar i pesca alguna cosa, que tinc molta fam. És que fa poc, vés-te'n ara mateix. I l'home va tornar, se'n va anar en la seva barca, va llançar la canya i va esperar, que és que pescar és això. Però tampoc no va pescar res, i quan va tornar a casa la dona li diu: no tornes a casa fins que no portes alguna cosa de menjar, que si no te fregiré un peu. I l'home s'estimava els seus peus, no volia, així que per tercera volta va tornar a la mar i va llançar la canya. Va esperar, però no massa, que al poquet un peixet xicotet va picar. El va alçar i era preciós, era un peix daurat com si siguera un trosset de sol. Ai, que bonic és este peixet! Però que xicotet, en este peix no sopem els dos. Saps què? Que jo vaig a menjar-me'l i després quan arribi a casa ja veurem. Agarra el peixet, se l'amolla a la boca, però quan estava a punt de clavar-se-ho dins, el peixet fa: què fas? Què estàs dient? Què me dius, un peix que parla? Clar que parla, sóc un peix encantat, i tu de poc no em mossegues. Perdona, que és que jo no ho sabia. Ai, deixa'm ara mateix en la mar. És que tenim molta fam a casa. Però si no em menges, jo vaig a concedir-te qualsevol desig que tu vulguis. El pescador el mirava i no s'ho podia creure. I això com ho faràs? Tu ara em deixes en la mar i quan necessites alguna cosa tornes i em dius: peix de la mar, que t'he vingut a buscar, i jo tornaré i et donaré el que siga precís. El pescador li va donar les gràcies, va deixar el peixet en l'aigua i el peixet se'n va anar. L'home molt content torna a casa i la dona li diu: oi, ja has tornat, que bé, has pescat alguna cosa? Sí, diu l'home, un peixet. Ai, que bé, quina fam que tinc. On està? En la mar? Com en la mar? Ai, sí, és que m'ha dit que és encantat i va concedir-me tants desitjos com jo necessite. Tu estàs fava, que no veus que t'ha enganyat? I ese peix el que no volia és que se'l menjaren. Ves ara mateix a pescar, que no, que m'ha dit que és encantat i que me va donar qualsevol cosa. Qualsevol cosa, fill meu? Doncs mira, te'n vas i li dius al peixet que ens faça un bon sopar, a veure si te'l fa o no te'l fa. Doncs vaig, una altra volta a la mar per la nit, però aquesta vegada no va llançar la canya. Va dir: peix de la mar,
que t'he vingut a buscar. I molt ràpidament veu un peixet que s'acosta, que brillava com un trosset de sol i diu, ai, eres tu! Sí, clar que sóc jo. Moltes gràcies per haver vingut, peixet. Dis-me, en què puc ajudar-te? Ai, tenim molta fam. Ens podries fer un bon sopar? Clar que sí, diu el peix, que tu m'has salvat la meva vida, i la meva vida sual. Ves a casa que tens una taula parada en totes les coses més dolces i boniques que pugues imaginar. I l'home va tornar a casa. I en tornar a casa es troba la dona en la porta de la barraca dels ulls així com plats. Què et passa, carinyo? Passa, passa. I en passar tenien una taula plena de plats. Que bé, quina fam que tinc, si ho mengem ara, estàs contenta, carinyo? I la dona diu, oi, no. Com que no? Per què no? Tu tenies un desig, has demanat un sopar? Haver demanat una casa? Però si tu me digueres que un sopar, vés-te'n ara mateix i li dius al peixet i sé que ens faça una casa més gran. I l'home diu, però és que tenim el sopar així que es farà fet, vés-te'n, corre, que si no es dormirà. Ai, vale. I l'home torna a la mar i crida al peixet, li diu, peix de la mar, que t'he vingut a buscar. I el peixet fa, ja estàs així? Ja t'ho has menjat tot? Ai no, peixet, que va, moltes gràcies pel sopar. La casa està preciosa a la taula, però saps què passa? Que tenim una barraca molt xicoteta al costat de la mar. Si es pogueres fer una casa més gran, seria fantàstic. Sí, clar que sí, ja t'ho havia dit, qualsevol cosa que necessites. Torna't a casa, que barraca ja no és una casa molt gran, ara és el que tens. I l'home torna a casa i es troba la dona en la platja, en els ulls ja no com plats, ja li caïen a terra, perquè tenia una casa enorme, gegant, tan gran com tota la vostra escola, imagina't. Carinyo, t'agrada la casa? M'encanta la casa! I estàs contenta? No. Com que no? Per què no? Ai, perquè tenim 4 mobles de porqueria ahí en la barraca i en una casa tan gran, tota buida, què farem en eixa casa? Vés-te'n i li dius al peixet, per favor, que et faça un sac ple de dinerets, que és el que ens cal. És que tenim el sobatorre, vés-te'n. Vale. I l'home torna a la mar. Peix de la mar, que t'he vingut a buscar. I el peixet diu, ai, ja tornes a estar així? Que ràpid, no? Dis-me, què és el que vols ara? Perdona, peixet, no volia molestar-te, però la casa meravellosa, però tota buida. Si ens pogueres donar un poquet de dinerets per omplir-la... I sí, t'ho havia dit, d'acord. Doncs mira, vés-te'n a ta casa, que ara tens un sac ple de monedes d'or que no es gastarà mai. Mai, diu, no, mai. I l'home torna. I és de veres, tenien un sac ple de monedes d'or, la dona estava dins, però banyant-se en monedes. I l'home li diu, i saps què? Que m'ha dit que no es gastarà mai. Uau, diu la dona, espectacular, que bé, carinyo, i estàs contenta? No, una altra volta, per què? Home, perquè ara tenim tants diners i això no s'ha de gastar mai, que la casa se'ns ha quedat xicoteta. Mira, vés-te'n i li demanes al peix un palau. Com que un palau, carinyo, que tenim el sopar ahí, vés-te'n, corre, i li dius al peixet que et faça un palau, que si no es perdrà i no el tindrem. I què penseu, que va anar o que no va anar? L'home tenia ja molta fam, però va anar i va tornar a cridar al peix. Peix de la mar, que t'he vingut a buscar. I el peixet deia, què passa? Què vols ara? Que no tens prou diners, que no t'agrada la casa, què te passa? Ai no, peixet, no t'enfades, és que saps què passa? Que ara tenim tants diners que la casa se'ns ha quedat xicoteta. Es podries fer un palau? Per què t'hauria dit jo res? Vinga, d'acord, vés-te'n a ta casa, que casa ja no és i la barraca ja no la tens. Ara tens un palau enorme, gegant per a tu, però deixa'm descansar, no tornes aquesta nit, per favor. Ai, vale, tranquil, adeu, peixet, gràcies. I l'home torna a casa. I la dona estava en la platja, mira, tota la platja estava ocupada per un castell gegant, que estava la dona, m'encanta el meu palau, ai, carinyo, t'agrada? M'agrada moltíssim, i estàs contenta? No, però què més vols? Diu, és que carinyo, és que mira, és que tindré un palau i no ser la reina ja em dirà jo per què vull un palau. Pues mire, te'n vas i li dius al peix que ens faça el rei i la reina, per favor. És que el sopar el tenim, vés-te'n ràpidament, que si no... Vale. I l'home torna i crida al peix, peix de la mar, que t'he vingut a buscar, però el peix ja no era un peix, quan va arribar era una piranya. I, què vols ara? Què pots voler ara? Ja tens un palau, tens diners, tens de tot, què vols? Diu, oi,
Perdona, peixet, és que m'ha dit la meva dona que li agradaria ser la reina del palau i jo el rei. Vés-te'n d'ací. Ara rei ja ets, però no tornes, que no vull saber res més de tu. Au, fora! I l'home se'n va. I canvies a casa, del cap li va eixir una corona, i de l'esquena una capa, i la canya de pescar se li va convertir ras en una espasa. I quan arriba la seva dona estava igual, en la seva corona, la seva capa, la seva espasa. Ara sí que sí. Ai, carinyo, que guapa estàs. Ui, tu estàs també molt guapo, I què? Estàs contenta? És que abans tinc una pregunta. Què? Dis-me. Soc la reina, però la reina de què? Pues la reina del palau. Ja, però del palau d'on? Xica, pues del palau de la platja. La reina de la platja? La reina de la platja? Això quina porqueria, jo no vull ser la reina de la platja, jo vull ser la reina de tot el poble, o de tot el país, o jo què sé, del món sencer, si total és un peixet, ahí què li importa? Ves-te'n i li dius al peix que ens faça els reis del món sencer. És que tenim el sopar ahí, jo t'infant, ves-te'n ràpid, que si no el peixet desapareixerà. És que m'ha dit que no... Ves-te'n! Vale. I això va fer l'home, va tornar a la mar i va cridar, peix de la mar, que t'he vingut a buscar. Però ja sabeu, el peix ja no era peix. I tampoc era una piranya, era una cosa més gran. Què penseu que podria ser? No, un tauró tampoc no era, més gran encara. Sí, una balena podria ser, que és l'animal més gran de la Terra, però encara era més gran que això. Va tornar-se un megalodon, t'imagines? Es pot saber què vols, Sara? És que no t'agrada res? Ai, sí, perdona, a mi m'encanta ser el rei, però m'ha dit la meva dona que si es podries fer els reis del món sencer. I el peix li va dir, pues del món sencer no sereu ni la reina ni el rei, que el castell es desfarà i els diners se'n volaran. La teua casa, a barraca, tornarà i a mi mai més pel mar em trobaràs. I va desaparèixer. I camies a casa, a l'home se li va caure la corona del cap i la capa se li va envolar i l'espasa se li va convertir en canya de pescar. I arriba a la platja i la seva dona estava en la porta de la barraca. Plora que te plora, plora que ploraràs, perquè tot havia quedat exactament igual. Bueno, igual no, que el peixet els havia deixat una cosa, els havia deixat un bon sopar. I com t'he contat? Ja està acabat. Ja hem contat el primer dels contes. Ai, què tal? Com esteu? Anem a pel segon? Sí? Vinga, vale, d'acord. Està molt curtet, sí? Però també de fam. Mira, no m'ho havia pensat, però també és de fam. Diuen i conten que una nit es desperta el llop en una fam que no podia aguantar-se. Tenia tanta fam que abans que era el sol ja havia eixit de la seva cova. La fam li podia, la panxa li feia grinyols i va buscar a veure què podia menjar, però com el sol encara no havia eixit no veia res. En el primer raig de sol que despunta i que pinta el cel de colors, veu que un ramat d'ovelles començava a eixir de la seva cova, un cau on dormien les ovelletes. Les ovelles matinen molt perquè els agrada menjar-se els brots més tendres d'herbeta de la muntanya. I així que quan el llop les va veure no era ni una, ni dos, ni tres, ni 50, ni 70, no ho eren moltíssimes. Me'n menjaré aquella. No, espera, no, eixa no, l'altra que està més grassoneta, no, eixa no, que sembla que està molt bruta. No, espera, aquella d'ella, no, aquella d'aquella. Ui, tant va tardar el llop que les ovelles se n'adonaren que el llop les guaitava i molt espantades van córrer a amagar-se una altra volta a la seva cova. El llop s'acosta a la porta de la cova i diu: ovelles, ovelletes, que he vingut a menjar-vos, ja podeu eixir, que si no he d'entrar jo. I les ovelles, amb molta por, tancades en la cova, mirant cap allà. Ovelles, eixiu ara mateix, que si no entraré jo, Ovelles, si no eixiu i em doneu un dels vostres xicotets, un xai xicotet, me'n menjaré a tots els vostres xais. I les ovelles no, tenien molta por i no eixien de la cova. Però l'ovella més vella de totes va dir: amigues, jo conec el llop. Vaig conèixer el seu pare i el seu avi
sé que són ferotges i que no tenim res a fer en contra d'ell. Job, jo mateixa te'n donaré un dels meus xicotets, el fillet més tendre, el més xicotet si el vols. Però abans d'això, fes-me un favor, canta per a mi, canta com va cantar el teu pare o com va cantar el teu avi, canta per a mi, te'n donaré un dels meus fillets. I el Job tenia molta fam i no estava pa tonteries, però va cantar com canten els Jobs, que ja sabeu, udolen d'aquella manera. Si voleu, podeu ajudar-me, perquè el Job va fer un udol llarg, que es va clavar dins de la cova i va rebotar per totes les parets de pedra, i es va escoltar, uau, dilo bé, diu la vella, no m'ho puc creure, quina veu, Job, cantes millor que el teu pare, això no m'ho esperava, impressionant, m'ha agradat moltíssim. Saps què? Que no et mereixes un o no, vaig a donar-te 2 o 3 dels meus xais, però penses que podries cantar un poc més fort encara? Ui, el Job estava més pagat, que li havien afalagat la veu, va dir, pues clar que sí. Doncs canta, Job, canta, per favor. I el Job va agarrar aire i va fer un udol tan fort que va entrar dins de la cova, però va rebotar i va pujar al cim més alt de la muntanya. I allà dalt, en el cim, s'escoltava un impressionant! Totes les ovelles es donaren la volta per a veure el Job. És increïble, però que bé que cantes, no n'havien vist cap com tu. Ni tan sols el teu avi, el llegendari Job. No, tu ets molt millor. Job, no 1, ni 2, ni 3. Jo penso que anem a donar-te tots els nostres fills, els fills de totes les ovelles. Però series capaç encara de cantar més fort? Mira, el Job estava tan pagat, estava tan... Clar que sí! I va agarrar aire, va inflar ben els pulmons i va udolar tan fort que va entrar dins de la cova, que va rebotar fins al cim més alt, i va baixar tota la vall, fins baix, fins al riu, allà on estava el poble. Que quan tota la gent del poble va escoltar que el Job udolava en la serra, ràpidament agarraren les seues eines, les seues armes i pujaren a caçar-lo. El Job, quan va veure que venia per ell, va arrencar a córrer i es va amagar on va poder. I diuen que tota la gent del poble es va passar tot el dia buscant-lo, que el buscaren per la serra i per la part de darrere de la muntanya, que el buscaren dins de les coves i que baixaren al riu i que pujaren i que baixaren i que pujaren i que baixaren. I a la vesprada, abans de poqueta nit, tota la gent del poble, quan va baixar, va dir, jo l'he vist, jo penso que jo li he mort perquè estava... No, un altre diu, no, l'he matat jo, perquè jo l'he vist allà, què va, què dius? Jo l'he vist baix de... Molta gent va dir que havia matat al Job, però cap d'ells el va portar, ni tan sols la seva pell. Així que les ovelles no se'n refien, no, perquè diuen que a les nits, sobretot a les nits de lluna plena, encara pots escoltar cantar al Job, al gran Job. Conte contat, ja està acabat. El segon conte, què tal, com esteu? Tinc públic, com esteu vosaltres? Esteu bé? Sí? Super! Molt bé, uno més? Com anem de temps? Sí! Encara tenim temps per a uno més, segur que sí. Vaig a contar-vos la història d'un xiquet. Un xiquet que li diuen Joan. A classe n'hi ha algun Joan? Pues ese no és un altre, un xiquet que conec jo, que no va a la vostra classe segur, perquè és un xiquet de... No. Joan era un xiquet que es passava tot el dia rascant-se la panxa, no feia cap altra cosa. I la mare estava farteta d'ell. Ai, Joan, per favor, alça't del llit ja, que és molt tard. I Joan deia, vale, i s'alçava del llit i es tirava al sofà. I la mare deia, no, Joan, no, al sofà no, fill meu, alça't, vinga, fes alguna cosa. Vale, i el xiquet s'alçava i se n'anava i es tirava en terra. Ai, Joan, per favor, vols alçar-te? Vale, i s'alçava i s'anava a la banyera. I així es passava tot el dia, tirat per terra, dormint, sense fer massa cosa. Ai, Joan, no, així no pot ser, carinyo. Si no fas res de profit, quan sigues major, què seràs? Diu, jo què sé, mare, pues encara no ho he pensat, però carinyo, has d'aprendre a fer coses, si no, quan sigues major, què seràs? Que te dic que no ho sé, mare, pues seria alguna cosa que no canse molt, no? Si això seré jo, que no canse molt, fill meu, però com què? Pues jo què sé, mare, una feina que no canse,
Pues príncep, per exemple. Els prínceps no se cansen molt. Com a mínim els dels contes, jo què sé. Ai, fill meu, que vas a ser un príncep? Això és impossible. Per a que tu sigueres un príncep, jo hauria de ser la reina i no ho soc. Mira, vaig a dir-te una cosa. El que faràs és que te n'aniràs a treballar a la granja del teu cosí i allí aprendràs coses. Ja veuràs. Ai, no, per favor, mare, que és que treballar no m'agrada. I a més, la granja del seu cosí estava molt lluny. Mireu, per arribar a la granja del seu cosí, estireu el braç, que anem a fer el mapa, ja veureu. Des d'ací, des del muscle, havia de creuar tot el poble, caminant. I així, quan arriba al colze, això era el riu. Havia de botar el riu i, sobretot, anar per la part de baix, perquè per la part de dalt estava prohibit, per ahí no es podia anar. Mare, no vull anar, que està molt lluny. Sí, ara quan arribem vacances aniràs. I el primer dia de vacances era dilluns. I el xiquet, molt de matí, es va alçar i va fer tot el camí del poble i va botar el riu i va anar per la part de baix, que per dalt estava prohibit. Quan arriba, el cosí es va posar molt content. Ai, feia molt de temps que no et veia, passa. I passa Joan. I Joan, quan va mirar allà a la granja, ja no se'n recordava que siguera tan gran. Va veure un animal. Aquest animal quin és? Escolteu-me, era molt gran, tot de color blanc. Portava unes banyes i tenia una cua així molt llarga també. I es veu que no el banyaven mai perquè estava tot ple d'unes taques negres. Sabeu quin animal era? Això, la vaca. Aquest animal no el banyeu mai o què passa? I un altre animal, que era estiu, però portava un tratge de llana tota grossa. Sabeu quin animal? L'ovella. I un altre animalet que ho tenia tot, les ales, les plometes, tot, però no sabia volar. Feia pop, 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 pop. Oi. Així que Joan es va passar tot el dia cuidant els animals. Va fregar la vaca, raca, tot el matí fregant la vaca, que les taques negres no se li anaren, però brillava que pa què. I també a l'ovelleta li va agarrar i li va posar un biquini perquè estiguera més fresca, la pobre. I a la gallina, vinga va, que jo t'ensenye. Vinga, puja, pop. Ai, no, esta no va aprendre. Però al final del dia ho havia fet tan bé que el seu cosí li va dir, mira, com a pagament te done una moneda d'or. Una moneda d'or, rodona, brillant, preciosa, gran. M'encanta, moltíssimes gràcies. I se'n va anar camí a sa casa mirant-se tot el camí la moneda. Ai, que bonica que eres, però en arribar al riu no el va veure, va ensopegar i va caure. I la moneda li va rodar i se li va anar en la corrent molt ràpidament. Hauria de nedar molt ràpid per agarrar-la i ell no tenia ganes. Pues, hasta luego. I la moneda se li anar. Arriba a casa i la mare diu, què tal, com t'ha anat, carinyo? Ai, mare, superbé. He vist un animal enorme que tenia unes banyes de una moneda d'or. Sí? A veure, on està? En el riu. Com que en el riu? És que se m'ha caigut i no volia nedar, se l'ha portat a la corrent. Ai, Joan, però per què la portaves a la mà, fill meu? Perquè era molt bonica. No, Joan, no. Una moneda o una cosa molt valuosa no pots portar-la a la mà, l'has de dur així, a la butxaca, fill meu. Ai, mare, pues jo no ho sabia, perdona. Demà ho faré més bé, ja veuràs. D'acord. I l'endemà, que era dimarts, es va alçar molt de matí, va fer tot el camí del poble, va botar el riu, va anar per la part de baix, que per dalt ja sabeu que estava prohibit. I quan arriba li diu el cosí, escolta'm, tenim a la vaca tan neta que l'anem a munyir. A què? Diu, a munyir-la. Això què és? Xico, pues munyir-la, anem a treure-li la llet. I això com es fa? És molt fàcil, tu li agarres de les mamelles i tires cap a baix. Jo no li penso tocar les mamelles a ningú. Home, sí, a la vaca sí que es pot. Bueno, va, ajudeu-me, perquè és que això fa un poc... Preparades, anem, I va omplir poals de llet fresca, blanca. Boníssima. Quina llet més bona. Mira, això a ma mare li encantaria. Pues tenim molta. Si vols, un poal per a tu. Per a mi? Sí, clar que sí. Vale, gràcies. I va agarrar un poal que pesava molt. I va fer el que la mare li havia dit, perquè ell era molt obedient. Es va clavar el poal a la butxaca, que li va costar, però com va poder, se'l va clavar. I va anar caminant a sa casa tot el camí, com va poder. Quan arriba a casa li diu la mare, Joan, carinyo meu, que t'has fet pipi? No, mare, no és pipi, és la llet. Quina llet? La del poal. Quin poal? És el que porta a la butxaca. Però Joan, com t'has clavat un poal a la butxaca, fill meu? Això és impossible. Jo què sé, mare, tu m'ho digueres? No, Joan, no. Un poal o una cosa que pesa molt no l'has de dur a la butxaca, fill. L'has de portar així, al cap. Ai, al cap, mare, jo què sé, pues tu m'havies dit a la... No, Joan, no, vale, tranquil·la, que demà ho faré millor.
I l'endemà era el tercer dia, o sigui que era dimecres. El dimecres es treballa, estireu el braç. Que va fer tot el camí del poble, va botar el riu i va anar per la part de baix que per dalt estava prohibit. I quan arriba li diu el cosí, tenim tanta llet que anem a fer formatge, que si no es farà malbé. El formatge es fa en una cullera de fusta, remenant la llet. Remena, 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 puah! Van fer uns formatges grans, rodons i boníssims. Que va dir, m'encanta el formatge, t'agrada, Joan? M'agrada moltíssim. Doncs vinga, va, agarra uno per a tu. Per a mi? Sí, clar. I va agarrar este, que era el més gran. I ja sabeu, va fer el que la mare li havia dit. Es va posar el formatge al cap. I li va anar molt bé, perquè tot el camí cap a casa, que li pegava el sol, li va fer de barret. Però clar, el sol va fondre tot el formatge que li va caure per així per tota la cara. Que quan va arribar a casa la mare li va dir, però tu qui eres? Diu, mare, que sóc jo. Ai, Joan, fill meu, per exemple, és una pizza. Per què portes formatge al cap? Jo què sé, mare, tu me digues que em posarà... No, Joan, no. Com vaig a dir-te jo que et poses un formatge al cap? Un formatge no va mai al cap, fill, va? Pues així, a la mà. Oh, mare, això de treballar és superdifícil, jo què sé. Bueno, pues tranquil·la, que demà ho faré millor. I l'endemà era el quart dia, o sigui, el dijous, que el dijous també es treballa. Estireu el braç que se n'anem, tot el camí del poble, botar el riu, anar per la part de baix que per dalt està prohibit. I quan arriba li diu el cosí, avui tenim una sorpresa. Quina sorpresa? Tenien una gosseta que estava embarassada i li havien nascut els cadellets, 4 gossets xicotets, 2 de color negre i 2 de color blanc. Ai, m'encanten, mira que bonicos. Ai, mira ese. Vos agraden els gossets xicotets? Estos eren preciosos. Mira això. Ai, mira que bonic. Va, Joan, si tant t'agraden, uno d'estos per a tu. De debò per a mi? Sí, clar que sí, vinga, tria el que més vulguis. Ai, ese, que és el més simpàtic. I va agarrar uno de color negre, que tenia la punta de la cua de color blanc. Ai, que bonic que és. I va anar a casa, tal com li va dir la mare, en el gosset a la mà. Però encara que era molt xicotet, el gosset no parava de moure's, estava allà... I seria xicotet, però es va pujar la muntanya en un moment. Pues hasta luego. I se'n va a casa. I la mare diu, què tal, Joan, com t'ha anat? Ai, mare, avui no he treballat. No, per què? Perquè han nascut els gossets i saps què? Que m'han regalat uno per a mi. De debò? I on està? En la muntanya. És que, mare, saps què? Que m'ha pujat pel cap, m'ha mossegat l'orella i se n'ha anat en la muntanya i jo no podia córrer tant. Però, carinyo meu, on portaves el gos? Així, a la mà, on tu m'hi dieres. No, fill, un gos no va mai a la mà, un gos l'has de portar en una corretja. En una corretja, mare, tu me'n digueres, no, fill meu, que és que no t'enteres de res, Perdona, mare, tranquil·la, que jo demà ho faré millor. I l'endemà era divendres, estireu el braç que se n'anem a treballar tot el camí del poble i botar el riu i anar per la part de baix que per dalt estava prohibit. I li diu el cosí, mira, hem d'afanyar-nos perquè se n'anem de vacances. Que la vaca no ha vist mai el mar i vol veure el mar. Se n'anem a la platja i a veure què passa. Avui anem a fer les maletes, demà pugem al tren i ja se n'anem. Vale, d'acord. Vinga, ajuda'm. I van fer les maletes. Vosaltres sabeu com és una maleta de vaca? Una maleta de vaca és molt grande, o sigui. I després estava la de l'ovelleta, que era poqueta cosa, perquè total, com ella ja portava el biquini, i la gallina 4 plometes, ahí, ai, vinga, tira. I quan ja ho tenien tot, diu el cosí, ja ho tenim tot, però, mira, se'ns ha quedat així el pernil que està secant-se, i si es queda així se'l menjaran les mosques. Si vols, ixe pernil per a tu, per a ta casa. Per a mi, un pernil sencer a casa? Ma mare es posava molt contenta, doncs diu, ala, agarra-lo i te'l portes. I ell va agarrar el pernil, que pesava un muntó, el va posar ahí, i va fer el que li havia dit la mare, li va posar la corretja, i li va dir, vinga, va, camina. Camina? I mira que era una pata, però no caminava. Va, tira! I com no tirava, la va arrossegar. La va arrossegar per tot el camí del poble, per baix del riu, per tota la part de baix, que si la va omplir tot de pedres i de caques de gos que va xafar, i tot ple d'aigua i porqueria, que quan va arribar a casa tot ple de fang, la mare li va dir, això què és? Diu, mare, això és un pernil que m'han regalat. Un pernil? I per què va per terra, carinyo? I perquè li he posat la corretja i... No, Joan, no! Un pernil no va pel
per terra, carinyo, un pernil o una cosa que pesa molt, te l'has de posar així als muscles, a l'esquena, no per terra arrossegada. Jo, mare, sort que ja s'està acabant la feina, perquè això és superdifícil. Vinga, va, que és l'últim dia. Últim dia, dissabte, que dissabte de vegades també es treballa, saps? Estireu la mà, que se n'anem. Tot el camí del poble, botar el riuet i anar per la part de baix, que per dalt, ja ho he dit, estava prohibit. Que arribes tard, ràpid, Joan, que hem de pujar a la vaca al tren. Li estava costant molt perquè és que la vaca estava supergrossa i per la porta no passava. I tots ahí, vinga, pxo! Loco, com estoy tocando el culo, home. L'ovella no, l'ovella va pujar ella, tiqui, en el seu biquini. I la gallina no volia pujar, la gallina diu, jo vaig volant, pop. Tira cap a dins. El que no volia pujar, sabeu qui era? Lasse. Lasse va dir, i-oh! Sí, carinyo, vinga, puja, que se n'anem. I-oh! Vinga, que se'n va el tren. Oh, era de cabut, Lasse, que no volia pujar. I el tren ja se n'anava. I el cosí li diu, ai, Joan, pues queda't tu en el Lasse, per favor, que ell t'ajudarà a fer les coses del camp i tot això, i després en setembre ja de reple, d'acord? Vinga, vale, d'acord, adeu. I se'n van. I Joan mira Lasse i diu, pues te'n vens a casa. Però això té que pesar molt, I ja m'ho ha dit ma mare, que una cosa que pesa molt me l'he de posar a on? Així, als muscles, a l'esquena. Doncs au, vinga, va. Puja, que te porte. I Lasse el mira i diu, que sí, que me va dir ma mare, puja. Bueno, pues no puges tu. Li va passar el cap per baix per la panxa, li va agarrar de les potes i... Pesava moltíssim, no podia ni caminar. Ell sabia que així no arribaries a casa. Per això va fer una cosa. Va pensar que en comptes d'anar per la part de baix, que era un camí més llarg, aniria per la part de dalt. Però ja sabeu que dalt estava prohibit. Sabeu per què? Perquè això que es veu així és un castell. Un castell que té una torre, la torre més alta, mira-la, allà dalt. I dalt de tot, en la torre més alta, vivia una princesa. Una princesa que des de que havia nascut havia plorat tots els dies de la seva vida. Era la dona més trista del món. Per això el rei, el seu pare, li havia fet un jardí ple de floretes de la Xina, perquè quan isquera, per la finestra, vegera coses boniques a veure si li alegraven la vida. Però què va, plora, que te plora, que ploraràs tot el dia. I així estava la princesa mirant el jardinet i plorant, quan va veure una cosa molt estranya. Va veure com un xic, però tot aixafat, portava un asse damunt, i el pobre anava tot roig, que ja anava morat, i l'asse anava que no sabia. I el pobre caminava com podia, i a la princesa li va vindre a la boca una cosa estranya. Una cosa que ella no... Era com un... Mira, va començar a riure, ella no s'havia rigut mai, reia fatal, i la gent del palau es va preocupar, què passa, és la princesa. Pujarem tots l'escala i quan pugen, princesa, què passa, què tens? I el rei mira i veu un xic, que per la roba que portava ja es veia que molt ric no era, saps? I per l'ase que portava damunt molt intel·ligent tampoc no era, però va ser l'única persona que va fer riure a la seva filla i per això li va dir que pujara. I el xic va pujar i va veure la princesa, que quan la princesa el va veure entrar per la porta ja no va poder parar de riure en jo que sé quin temps, es feren amics. Va pujar ell solet, que l'ase se'l va deixar baix, que tampoc no... I des d'aquell dia sigueren amics, la princesa i ell, i així passaren tot l'estiu. L'estiu, bueno, i que després anaren a escola junts, i sigueren amics molts i molts anys. Mira si van passar anys que un dia la princesa li diu, Joan, escolta'm una cosa, tu vols casar-te amb mi? I Joan va dir, és que, no sé, podríem provar, no? I diuen i conten que des d'aquell dia Carles i la princesa encara estan provant, tots allà en la torre més alta, que viu Carles, la princesa, ha pujat la vaca. Tu saps la vaca per a pujar tota aquesta escala? Li va costar un muntó. A la ovella no, l'ovella encara va en biquini, va pujar no tres i no res. I la gallina, que la gallina volia pujar volant, però no, que va, no podia. El que no ha pujat mai ha sigut l'ase, que és un cabut i diu que no. I a més ha menjat totes les floretes de la Xina. Però a la princesa ja no li importa, perquè ella ara ja té en qui riure.
I compte comptat, el tercer, que s'ha acabat. Tercer o quart, com anem? Hem comptat? 3. Com esteu? Contem l'últim conte? Un conte més i acabem? Sí? Vale, d'acord. Doncs mira, com estem en el 3, vaig a contar-vos una història de 3 desitjos. I serà el quart conte. Una nit d'hivern, una nit molt freda, 2 vellets estaven en sa casa a la vora del foc, calfant-se un poquet. Aquella nit havien sopat una sopa d'all, que és el que sopaven totes les nits, i tenien un llitet xicotet on dormien els dos, i tenien una tauleta i 2 cadiretes, i tenien un trosset de terra xicoteta i una cama molt vella, i els dos allà en el foc, després de sopar, xerraven i es deien, ai, si jo tinguera un trosset de terra més gran, podríem fer una cosecha més bona, i una collita bona faria que tinguérem una casa més gran. La dona diu, ai, si jo tinguera una casa més gran, doncs mira, tindria 2 habitacions, que em quedaria una per mi i jo què sé. I l'home diu, ai, si tinguérem una casa més gran, jo el que faria seria, ai, si tinguérem, tant ho van dir, que de sobte van veure com des de la ximeneia va caure espaiet una coseta que era com una espurna, que quan va caure en el foc, d'allà va eixir una fada. T'ho jure, era una dona, una fada que es va acostar a ells i els va dir, bona nit, he escoltat les vostres peticions i vinc a concedir-vos 3 desitjos. 3. Uno per a ella, uno per a ell i un altre que heu de prendre els 2. Un desig per als 2, d'acord? Podeu demanar qualsevol cosa que vulgueu, però una la demana ella, una altra la demana ell i l'altra la demaneu entre els 2. D'acord? Va dir, jo demà a la mateixa hora que en este moment torne i concediré el tercer desig, perquè el primer i el segon ja estaran fets. Molt bé, moltes gràcies. I la fada va desaparèixer. L'home i la dona es miraren i no s'ho creien molt. Això ha passat de veritat? Sí. Tenim 3 desitjos? Sí. Ai, què demanem? Tu volies un tros de terra més gran, no? I diu, espera. No lo sé, perquè si és un tros més gran hauré de treballar més, espera que m'ho pense bé, perquè tu també volies una casa més gran, no? Dius, ella, no ho sé, espera, perquè igual se'ns omplirà de gent i jo tampoc no vull tindre la casa. I tu deies que volies, no, espera que és que els desitjos tu ho has de pensar molt bé, que és el que demanes, saps? Per què no fem una cosa? Anem-se'n a dormir i ho pensem en calma i demà de bon matí ja demanem el que tinguem més pensat, d'acord? D'acord. Però els dos es queden en la butaca sentats perquè estaven tan nerviosos que no podien dormir-se. I la dona i l'home es miraven sense dir molta cosa, per por de no dir sense voler el desig. I l'home diu, estic molt content. I jo també, diu ella, sí. El millor dia de la meva vida, sí, diu ella, i també. I diu la dona, mira si estic contenta, que és que jo què sé, mira, l'única cosa que em faria més feliç ara en aquest moment seria tindre una bona llonganissa, saps, pa torrar-la i que estiguera ben bona. Xica, dit i fet, en aquell mateix moment apareix en la taula una llonganisseta bona, tendra, que ja estava cuiteta. L'home la mira i diu, què has fet? Que has demanat el primer desig i te l'has gastat en una llonganissa. I ella diu, ha sigut sense voler, jo no volia, no m'ho puc creure, però per què has fet això? Has gastat un dels desitjos en una llonganissa. Ai, per favor, perdona, era dels nervis, jo no em pensava, jo no volia això. I l'home diu, és que no calles mai, havíem dit que s'ho havíem a pensar. I la dona no sabia què dir i l'home va dir, és que estic molt enfadat, perquè és que ara ja no podem demanar. Jo que sí, no sabia què dir. Mira, cállate, per favor, cállate, perquè és que si no t'agarra la salchicha eixa i te la pega al nas i se te queda pegada al nas. Ei, dit i fet, que en aquest moment la llonganissa va volar i va anar directe a la cara de la dona i pam, se li va pegar al nas. La dona no s'ho podia creure, tenia un nas d'un pam en una llonganissa i penjant. Però què has fet, això què és? Diu, ai, perdona, carinyo, ho he fet sense voler, jo no volia que se te pegara això, no era el desig, però ho has dit i se m'ha pegat una llonganissa al nas, lleva-me-la ara mateix. I l'home li va estirar de la llonganissa tant com va poder, però li feia mal en el nas i tot. No, para, espera, que agarri un ganivet, no, que em tallaràs el nas.
Ai, per favor, i ara què fem? Diu, jo què sé, si no puc ni menjar-me-la, home, que és el meu nas. Ai, carinyo, hem gastat 2 desitjos, diu, ens queda uno només. Diu, ai, per favor, i què demanem, com ho fem? I la dona diu, jo ho tinc molt clar, jo vaig a demanar que me lleven esta salchicha del nas. No, cari, espera, pensa-t'ho bé, perquè podríem demanar qualsevol cosa. Imagina que demanem un palau, podríem ser els reis d'un palau. Un palau, jo per què vull un palau? Si em dirien la reina de la salchicha. No, de cap manera. No, espera, que podríem demanar ser rics. Saps? Si eres rica, no importa res. I ella ve, com que no importa res? La gent diria, mira la rica Isa del nas de salchicha. No, de cap manera. Ai, per favor, espera. Podríem demanar, tindre qualsevol cosa del món, saps? Podríem ser els reis del món sencer, que t'he dit que no. Que jo l'única cosa que vaig a demanar és que em lleven esta salchicha del nas. I ella va dir, però carinyo, és que perdríem tot, no perdríem tot, perquè jo no portaria esta salchicha al nas, que no vull portar-la. I se n'anaren a dormir. I a l'endemà, a la mateixa hora, la fada va baixar. I va dir, molt bé, ja hem concedit el primer i el segon desig. Anem a per el tercer. Ja sabeu què voleu demanar? Sí, va dir l'home. I què és el que voleu? Que li lleves esa llonganissa del nas. Fet, va dir ella que va caure una salchicha allí damunt de la taula, cuiteta, calenteta, perfecta. I l'home i la dona es van sentar en les seues butaques i l'home va mirar per la finestra i va dir, mira quin trosset de camp més apanyat que tenim. En aquest poc de camp que tenim, mira, tenim una casa que per als dos ja està bé. Sí, va dir la dona, per als dos la casa ja està bé, ja és prou. I així no hem de treballar tant la terra, que això cansa molt. Sí, va dir l'home, i mira quin foc més bo, que calentes que estem així a casa, no? Sí, i a més, saps què? Què? Va dir la dona. Pues que tenim una llonganissa per a sopar. I conte contat, conte acabat. I ja hem fet 4 contes. I en aquest moment vaig a despedir-me de tots vosaltres. Moltes gràcies per haver estat en mi esta estoneta de contar contes. Moltes gràcies, perquè encara que vos veig molt xicotets, però mira, per ahí vos veig. A totes, mira, per ahí, i a tots. O més o menys, una cosa així. Gràcies, moltes gràcies, i ens veiem de seguida en les escoles, en les places, en les fires dels llibres, on sigui, a les biblioteques. Un beset molt gran, i fins un altre dia. Adéu.